Centre LGTBI de Barcelona és un projecte llargament acaronat per les entitats LGTBI de la ciutat. És un projecte que s'ha treballat amb les entitats des del Consell Municipal LGTBI i que l'Ajuntament de Barcelona va obrir per tota la ciutadania al gener del 2019. El Centre LGTBI té una part d'atenció personal, familiar o grupal que dona serveis a persones, famílies o grups, que també es pot complementar amb assessoria psicològica, amb assessoria legal jurídica, assessoria per temes laborals de la part municipal. Programem activitats que són complementàries al que fan les entitats. Programem activitats que donen sentit a que la ciutadania pugui entrar lliurement i entrar en contacte amb el centre, i un exemple és el que estem fent ara, que és un cicle sobre el 50 aniversari de Stonewall, que bàsicament es centra en una exposició que hem fet en col·laboració amb el LGTB Center de Nova York, és a dir, la primera relació internacional del centre amb un altre centre de caire similar, i que a més acull tota una programació entorn a aquesta idea, que consisteix en una sèrie de pel·lícules que farem d'ara fins al mes d'octubre. D'altra banda, tindrem el Leopold Estapé, que organitzarà 3 rutes per la ciutat per descobrir, parlar, reflexionar sobre la vivència de les persones trans, L, G, diverses situacions del col·lectiu. Aquesta és una mostra del que fa el centre, que anirem farcint amb altres activitats, xerrades i col·laboracions amb diferents entitats i institucions de la ciutat. El dia d'avui el que hem de reivindicar és el manteniment dels drets que hem conquerit, que han costat molt i molt patiment a moltes persones, sobretot això, mantenir els drets en un moment que alguna vegada semblen amenaçats. Hi ha situacions molt properes d'agressions, de delictes d'odi, on la diversitat sexual i de gènere no es pot exercir amb total llibertat. I per tant això ho hem de mantenir, ho hem de reivindicar, i jo també m'atreviria a dir que avui és el dia de l'orgull, és un dia de celebració, però no podem baixar mai la guàrdia i per tant hem d'estar sempre molt atents, molt atentes a preservar els drets, a conquerir-ne de nous, però sobretot a participar amb tothom la manera d'estimar oberta i que cadascú pugui estimar com vulgui i que se senti amb l'amor i no amb una discriminació que algunes persones decideixen com han d'actuar les altres. Som lliures, som persones lliures i per tant hem de poder viure amb llibertat la diversitat sexual i de gènere.